Hi ha un animal a la Terra que quan comença a morir es torna jove una altra vegada. No és una metàfora, és biologia. Es diu Turritopsis dohrnii, una medusa de 4 mil·límetres, més petita que l'ungla del teu dit. I és l'únic animal conegut capaç de revertir completament el seu cicle vital després d'haver arribat a la maduresa sexual. Quan pateix gana, dany físic o estrès ambiental, no avança cap al deteriorament final, el seu cos adult es contrau, reabsorbeix els tentacles i les seves cèl·lules canvien d'identitat en un procés anomenat transdiferenciació. El que era una medusa madura es transforma de nou en pòlip, la seva fase juvenil. És un reinici biològic real. Des d'aquest pòlip pot generar noves meduses adultes i repetir el procés si les condicions ho exigeixen. No existeix un rècord d'edat documentat, perquè a la natura gairebé sempre mor per depredació. Però si res no la mata, no té un límit biològic d'envelliment, és potencialment indefinida. La majoria dels éssers vius estem atrapats en una línia irreversible. Néixer, créixer, envellir i morir mentre aquesta medusa pot doblegar aquesta línia i començar de nou.